El llum de la terra. Eren mare i fill, tan pobres que no tenien casa on estar. Vivien de les 4 almoines que captaven. Una hora baixa arribaren a Sant Llorenç. Feia fred i ja fosquetjava. Un mal ànima els va oferir romandre en una casa, però no els digué que era un lloc encantat on habitava una presència estranya. La dona i el nen varen encendre foc en 4 buscalls i cuinaren una mica de pan cuit per sopar. A la primera quarada sentiren una veu fonda i vibrant que cridava esglaadora. Llum! Feix llum! Llum, que s'armasté! El nen s'acostà a una cambra i no obrí la porta, que grinyolà feixuga. Allà dins, a la llum de l'espelma que portava, va veure un senyorot vell, amb una llarga barba blanca, assegut en una cadira corcada, entapissada de vellut color de sang. Amb el llum de l'infant, l'homenàs començà a llegir el llibre immens que tenia sobre els genolls, fins que, al cap de molt de temps, digué: Ara l'he acabat. No podia entrar en el cel fins que no acabàs de llegir aquell llibre amb un llum de la terra. Ningú no escoltava el meu prec. Tothom tenia por. Tu has estat valent i tindràs la recompensa. Cava dins la foganya i trobaràs una olla plena d'or. Totes per tu i ta mare. I així ho va fer, i foren rics per sempre més. Ai, fora por!